Meditació de 10 minuts. Connectar amb el silenci. No hi ha res que transmeti tanta pau com el silenci. Per això, realitzarem aquesta meditació amb el propòsit de connectar amb ell. Et col·locaràs de forma còmoda, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta. Tanca o entorna els ulls. Centra't en la respiració. Fes que aquesta sigui profunda en inhalar i suau quan exhalis. Mentalment condueix l'aire fins a l'abdomen. Retén-lo uns segons abans d'exhalar-lo. Espera també abans de tornar a inhalar. A poc, torna a connectar amb el teu ritme normal de respiració, però sempre inhalant i exhalant pel nas. La respiració t'ajuda a relaxar-te i a viure connectat al present, a l'aquí i a l'ara. En inhalar, t'omples d'energia positiva, guaridora. En exhalar, deixes anar tensions. Tot en tu relaxa. Sent aquest benestar. Una respiració més i allibera de la teva ment qualsevol pensament que t'aparti d'aquest moment. Disposa't a rebre l'energia que t'ofereix l'univers. Ella et vol embolcallar i omplir-te de llum. Deixa't abraçar per ella. Permet que et penetri a través dels xacres. Relaxat, ple de llum. Estàs preparat per connectar amb el silenci i descobrir els seus sons. Al teu voltant sempre hi haurà sons, els quals, per molt que ho intentis, no podràs evitar. Recorda, tot i tots produïm sons i hi estem tan acostumats que ni els escoltem. És com si per nosaltres no existissin. Per poder submergir-te en el silenci, intentaràs evitar a partir d'ara fer moviments. I per això és molt important que estiguis en una postura còmoda. Si no ho has aconseguit, fes-ho ara. En equilibri, col·loca't de forma estàtica, còmoda. Posa atenció i escolta els sons del silenci que t'envolta. Has escoltat els sons del silenci d'on et trobes? Ho havies escoltat abans així? Ara, et disposaràs a escoltar els teus sons, aquells que tu produeixes contínuament, encara que estiguis evitant el moviment.
Torna a posar la teva atenció en la respiració. Es produeix algun so en inhalar? I quan exhales? Sent el batec del teu cor. Sent-el per tot el cor. Estàs comprovant que el silenci és ple de sons, els quals no pots eludir. Uns són sons externs a tu i altres els que no pots evitar. Continua escoltant. Estàs connectat amb el silenci. Ets conscient que el teu moviment, tant l'extern com l'intern, produeix so trencant el silenci. Tan sols en lo més profund, en el teu veritable jo, en la teva ànima, pots trobar el silenci absolut. Connecta-t'hi. Atura els pensaments. Deixa que la ment s'uneixi amb la quietud del teu cor. Escolta el silenci absolut. Ha arribat el moment en què has d'abandonar el silenci absolut. Saps que hi podràs tornar quan vulguis. Connecta't de nou amb la respiració. Mira el teu interior. Visualitza la llum que t'omple. Percep en silenci com s'equilibra la teva energia, com augmenta la vibració de la teva aura. El silenci t'ha connectat amb l'amor infinit. Tot es reorganitza la teva vida. Sent com l'amor t'abraça i com s'alegra la teva ànima. Escolta la veu de la teva ànima. Deixa que s'uneixi als teus pensaments. La teva ment et guiarà per tal que passis a l'acció. Materialitza el propòsit que vas venir a exercir en aquest planeta. Això et tornarà la pau, la satisfacció personal i la joia. Ara ho pots començar a fer. No esperis més. Fes-ho ja, lliurant part d'aquesta llum a qui la necessita, a tots els éssers vivents, humans, animals, plantes i minerals. Tots necessiten aquesta energia que emana de tu. Dóna-la desinteressadament. No la guardis en la ment com un pensament. Ara ja ha arribat el moment d'agrair. Dóna les gràcies a tots els éssers de llum que t'han acompanyat en aquesta meditació i tots els que col·laboren en unitat. Agraeix també a la Mare Terra i a la Font per ajudar-te amb el seu amor infinit. Faràs 3 respiracions com les primeres que has fet.
I de mica en mica prendràs consciència del lloc on estàs i començaràs a moure lentament els dits de les mans, els dels peus, les mans, els peus, tot el cos. I quan ho desitgis, obrint a poc els ulls, tornaràs al teu aquí i a l'ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho amb amor i confiança. Recorda que pots practicar el silenci sense haver de restringir cap activitat.